tal estan? Benvinguts al programa A Debat. L'escenari més complicat de la història de Gandia. Així, amb aquestes paraules, l'alcaldessa de Gandia, Diana Morant, descrivia la situació de l'Ajuntament a l'hora de confeccionar els pressupostos de 2016. Tant és així que la primera d'Ill va eh, compareixen en roda de premsa acompanyada de la vicealcaldessa de Gandia, Lorena Milbaques, i amb proposaven un pacte d'estat per tal que totes les administracions públiques ajuden a ciutats eh, amb un greu forat econòmic, com és el cas de Gandia, a així deixar eh, complicada situació financera. Sols amb l'ajuda de l'Estat, la Generalitat i la Diputació seria possible tirar endavant un pressupost per a una ciutat com Gandia, que ara mateixa té 330 milions d'euros de deute. Mentre el Partit Popular ja ha demanat en dues ocasions tendir la mà, fer un pacte de ciutat per aprovar els pressupostos d'enguany. El govern li ha respost al Partit Popular que per a que això siga factible, abans haurien de demanar disculpes per les seues errades i actuar de forma responsable. Pressupostos de 2016 avui en a debat amb els convidats que ja els presenten. Ens acompanya Salvador Gregori, coordinador d'Economia i Hissenda de l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies, Marina. Gràcies per estar amb nosaltres, Salvador. Alberto Morata, l'assessor del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut, Alberto. Moltíssimes gràcies. Bones tardes. També està amb nosaltres avui Facun Puig, és assessor de Més Gandia per al Govern Municipal. Benvingut, Facun. Moltes gràcies a vostès. Ciro Palmer, portaveu del grup municipal de Ciutadans Gandia. Benvingut. Moltes gràcies. Senyor Gregori, l'alcaldessa i la vicealcaldessa compareixen en rodada de premsa eh bueno, d'una forma extremadament seriosa, inclús dramàtica, m'atreviria a dir, i, i bueno, deien que si a hores d'ara no tenim un pressupost damunt la taula és per les eh, nombroses irregularitats que es van trobar en l'últim exercici pressupostari i sobretot perquè necessitem finançació de totes les administracions públiques. Sí, eh, anem a veure. Mm... Jo no m'agradaria clavar-me en les irregularitats com és en exercicis anteriors, que haver les ailes, com diuen de les, de, de les, bruixes, però a mi sí que m'agradaria fer èmfasi en, uh, en quins són els objectius del nou pressupost. Uh, quan en el mes de, crec que va ser en el mes de juliol, van anar eh, uh, Lorena Milbaques i Diana Morant a veure Antonio Beteta, eh, uh, uh, Antonio Beteta va dir que subiendo todo lo que tenéis que subir i rebajando todo lo que podréis rebajar, difícilmente Gandia tiene solución. La fiesta en Gandia ha terminado. I això és el que va a dir el secretari d'Estat de Montoro, Antonio Beteta. Per lo tant, immediatament es van eh, començar a posar eh, per part dels tècnics uns pressupostos realistes, uns pressupostos sensats, uns pressupostos que eh, afrontaren de veritat el problema quin, és eh, quin és el problema d'esta ciutat. I eh, com a conseqüència d'això va, eh, va haver un pla d'ajust. <coughs> el pla d'ajust perquè era important. Doncs perquè això ens permetia fer front al finançament bancari i perquè, evidentment, nosaltres fer front a 20-25 milions de quota de bancs, perquè n'hi ha 330 milions d'euros que tornar, fer, fer front a aquestes quantitats és materialment impossible per a, per, a, per a un pressupost i ja pràcticament seria al voltant del, del 33% del pressupost. Per tant, el pla de just el que te permetia era, era, era això, accedir als diners del de fons d'ordenació per a tornar els diners que tu devies als bancs. Això significava que l'ICO te deixava diners a tu uh -huh. per a que tu pogués pegar-li als bancs, però en el compromís de que tu t'ajustares generant superàvits tots els anys, no n'hi ha que fer pressupostos equilibrats, no n'hi ha que fer eh, pressupostos en superàvits hasta el 2032 per a poder començar a tornar els diners que l'ICO anava deixant per a tu fer front a les quotes bancàries. Per tant, efectivament, eh, ara ens trobem en el que són les línies generals del pressupost, i ens hem d'ajustar a això. Clar, eh, la situació és... Eh, el, pues, el, el company Facund, l'altre dia, quan estàvem... L'altre dia, no, ja farà un mes, una cosa així, quan estàvem elaborant els pressupostos, d'on es podia agarrar, d'on es podia retallar, etc etcètera, etcètera va dir una frase que em va fer molta gràcia, ser conscients de la magnitud de la tragèdia, no? Vas, vas dir això. és clar, eh, nosaltres no volem fer ninguna trampa, no volem ficar cànons de 9 milions que són eh, incobrables, no volem ficar venda de solars de 2 milions i mig perquè sabem que no anem a vendre un solar de 2 milions i mig, no volem cobrar 2 milions en multes perquè sabem que no s'han cobrat mai 2 milions. O sigui, fer ficcions pressupostàries augmentant ingressos artificialment i disminuint gastos, tramposament, evidentment, no és la solució per a començar a tornar aquests diners. I en aquests xicotets ajustos, per a que vos feu una idea, estem pensant en injecció de diners d'altres administracions per a la, magni... la magnitud de la tragèdia no sigui tan dramàtica, uh -huh. de dos milions i mig d'euros. Això probablement <coughs> l'anterior la, corporació haver fet qualsevol volantí perquè posar 9 milions d'un cànon de, de, de l'Auia eh, com a ingressos i quedar-se més, eh, més amples que llargs, doncs no li costava res. Però nosaltres estem mirant tant el detall que per 2 milions i mig d'euros, fins que no tinguem l'absoluta seguretat de que no anem a rebre aquests diners, no anem a aplicar-los a les partides corresponents perquè, a, a més, el pressupost tinga el vist i plou de la intervenció general de, de l'Ajuntament. Puig. Eh, la magnitud de la tragèdia és d'unes dimensions inconmensurables. nosaltres quan es va plantejar ja l'acord de govern ho van dir eh, alerta amb aquests acords de govern perquè eh, el Partit Popular ens ha deixat una, eh, un secarral impossible de gestionar, i és veritat, això és impossible de gestionar. Eh? Eh, no és que no tinguem possibilitat de fer el pressupost, el pressupost es pot fer i es podria treure demà mateix, però clar, seria un pressupost totalment impresentable. La ciutadania no podria assumir, després de quatre anys de mans plenes, de Mamarant, de Saraos, de Maremagnums, com ha de digerir la ciutadania apretar-se fins a l'extrem que està quasi ofegada. No? Per tant, hem hagut d'acudir altres administracions a veure si hi ha alguna possibilitat de vehicular una ajuda a l'Ajuntament de Gandia que permeta com a mínim fer un pressupost eh, presentable. Una volta tinguem aquests diners que esperem tindre'ls, si els tenim, si no els tenim ja veurem què fem, eh, caldrà eixir a la ciutadania dir els senyors, això és el que hi ha, aquesta ciutat ja no es pot gestionar com es gestionava, haurà de canviar radicalment el mecanisme de gestió, però una volta els tinguem també convindrà posar un poquet de cordura, eh, perquè així n'hi ha hagut molt de despilfarro, parlant d'una forma clara, molt de despilfarro. Així no s'ha eh, volgut posar un poc de cordura eh, en els últims quatre anys, ni els, els quatre anys anteriors, ni possiblement eh, abans d'aixòs quatre anys anteriors, i aquesta ciutat ha acabat en el pou més, més cego. No? Eh, el que sí que està clar és que eh, no presentarem a la ciutadania un eh, pressupost irresponsable. El Partit Popular s'havia caracteritzat en els últims tres anys de presentar pressupostos irresponsables, on els ingressos estaven tan inflats que pareixia que vivien en, en que nosaltres i vivíem en el País de les Maravilles, no? Com que no podien quadrar el pressupost, doncs li injectaven un cànon de 8 o 9 o 10 milions d'euros incobrable durant tres exercicis. Així jo quadraria aquest pressupost i el de Honolulu, si, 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 si se'm posarà davant, seria capaç de fer qualsevol pressupost de, de qualsevol ciutat de magnitud. Però, clar, si s'intenta ser un poc responsable i ajustar els ingressos al que realment s'ha recaptat en l'exercici anterior i ajustar les despeses al que és raonablement gastable perquè és en funció d'aquests ingressos, això no és tan fàcil ja. Per què? Perquè entre uns i altres ens han deixat la caixa no buida, sinó plena de teranyines. No hi ha ni un punyetero euro per a fer cap cosa. Així l'únic que estem dient a la gent és que no, i que no, i que no, i que no, perquè els anteriors ens han deixat completament esquilmats. I alguna volta, i acaba, i alguna volta l'administració central de l'Estat i l'autonòmica s'haurà de plantejar què fer amb aquests eh, administradors irresponsables que han esquilmat recursos públics i els han deixat en un nivell de raquitisme que és impossible tirar endavant. Alguna volta algú haurà de ser valent per agarrar els seus companys de partit i clavar-los on els hagin de clavar per evitar que tornin a tenir tentacions de eh, Sí, de gestionar dineros públicos, pero son unos auténticos irresponsables. La verdad es que, tras oír a Salvador gregori y al compañero Facunt, eh, me da la sensación de que han descrito perfectamente los 28 años de, de legislaturas donde el Partido Socialista, apoyado en muchas ocasiones por el Blog Compromis, eh, gobernaron la ciudad de Gandía. Recordarles, y los ciudadanos eh, lo saben, y por eso fueron consecuentes con su voto que cuando llegamos al ayuntamiento de Gandía se nos había legado más de 300 millones de euros de deuda y que tuvo que ser el Partido Popular quien no suscribía ningún crédito a través del Ayuntamiento de Gandía y ese 91% de la deuda que, que hoy tiene el Ayuntamiento de Gandía es consecuencia de la gestión socialista y nacionalista. Eh, los ciudadanos no se olvidan del Innova, de los sobrecostes en el Paseo, en la Plaza Prado, la Cabalgata de los Borja, el Crucero de los Borja, los Megoy Megayates, las facturitas varias. Eh, todo eso está en la memoria colectiva de todos y es imposible borrarlo. Por lo tanto, me hubiera gustado que hubieran dedicado las primeras palabras que han tenido en su intervención para. Eh, disculparse con la ciudadanía y asumir sus responsabilidades. Nosotros lo hacemos y en todo lo que nos corresponde a nosotros solicitamos disculpas y nos ponemos al servicio del Gobierno. Porque queremos eh, recordarle algo, y en esto estoy de acuerdo con el señor Ciro el Palmer, que así lo expresó en el abierto de la semana pasada. Eh, Pesó y Mes Gandía son un gobierno en minoría. Suman tan solo 12 concejales y requieren de pactos o con el Partido Popular o con Ciudadanos o con ambos para sacar los presupuestos adelante del 2016. Y si no saben aprovechar la coyuntura de que estamos en una situación difícil, de que van a tener el apoyo del Estado, la Generalitat y la Diputación para sacar adelante los presupuestos, van a lamentar esta oportunidad perdida. Eh, yo creo que debemos tener altura de miras. Eh, por eso el Partido Popular, pese a que es oposición y al daño que se nos ha hecho porque hemos ganado legítimamente las elecciones nos ofrecemos al Partido Socialista y al Bloc compromís para intentar cuadrar estos presupuestos cerrar un acuerdo que sea positivo para la ciudad y que los ciudadanos padezcan lo mínimo posible las consecuencias de una mala gestión de 28 años de gobierno socialista yo creo que lo que no se puede es vivir en un estado permanente de judicialización judicialización, perdón, de la vida pública una confrontación continua y lo que hay que hacer es trabajar por esos presupuestos de 2016. Más tarde hablaremos de por qué no se están celebrando comisiones, por qué el Gobierno tiene desde enero los presupuestos de 2016 y no se los facilita ni al, ni al Grupo Municipal de Ciudadanos, ni al Partido Popular. Eh, yo creo que eso es una falta de tacto, de voluntad, de transparencia y de participación. Si lo tienen desde enero y son unos presupuestos difíciles de aprobar, debería tenerlos ya el Partido Popular y Ciudadanos para ir trabajando con sus equipos para avanzar y hacer propuestas en positivo por esta ciudad. Yo creo que todo eso es positivo, yo creo que la propuesta que hace el Partido Popular por un gran pacto de ciudad para que los presupuestos salgan adelante es la mejor oferta eh, que puede hacer y plantear el Partido Popular y yo creo que los ciudadanos deben de estar muy satisfechos con la oposición responsable que está realizando el Partido Popular. Señor Moratal, el señor Gregori dijo el otro día que este ofrecimiento que hace ahora el Partido Popular es para evitar posibles... Eh, bueno, eh, visitas a los juzgados, a posibles, consecu posibles consecuencias. ¿Qué judiciales. eres? A los no creo, no creo, porque eh, nos damos cuenta, a pesar del ofrecimiento, que cada junta de gobierno aprueban eh, nuevas partidas para destinarlas a abogados con esa cacería continua contra el Partido Popular. El Partido Socialista y el Partido de Mes Gandía, eh, que tengan claro los ciudadanos, que no van a tener nada de gestión durante estos cuatro años y lo que van a intentar es generar ese clima de corruptela hacia el Partido Popular para esconder no esa temen, deficiencia no temen, eh, a la hora de ninguna consecuencia judicial no, porque... por, por presupuestos anteriores. Eh, no, porque y si las tenemos que temer Pues se asumirán las consecuencias O sea, no hay ningún tipo de problema Nosotros tenemos que ser responsables De lo que hemos hecho en anteriores legislaturas Lo que sí que digo Es que el Partido Socialista y, y Bloque Compromiso Están muy cómodos en la tesitura de No gestionamos porque no sabemos gestionar Pero sí que acudimos a los tribunales Para gastar dinero en abogados En esa cacería continua contra el Partido Popular Después a lo mejor viene una sentencia O viene un juicio, perdón Contra un empleado público Y no se presentan los abogados De la empresa pública o del ayuntamiento ¿Por qué? Porque están muy ocupados En buscar cualquier carencia del Partido Popular y intentar atacar y masacrar en lo personal y en lo político a los concejales del Partido Popular. Y eso es algo que yo creo que hoy en día la ciudadanía mmm, lamenta y considera que es una oportunidad perdida que el Gobierno dedique tantos esfuerzos a eso y tan pocos a gestionar. Señor Palmer, ¿usted ha visto algún borrador de presupuestos? ¿El Gobierno le ha enseñado algo de lo que lleva redactado, pues preparado? Yo no he visto ningún borrador de presupuesto, sé que existen, pero es lógico que no los haya visto. Cada departamento en estos momentos está elaborando su borrador y por tanto pues circulan entre los pasillos. Hay comentarios y, y al, al respecto, pero lógicamente todavía no lo tienen cerrado y lógicamente no tienen todavía por qué, por qué enseñárnoslo. Eh, eso por, por un lado. Por otro lado, las ventajas de hablar del último, pues coincido con cada uno en, en una cosa. Con el señor Alberto Moratal, yo coincido con que los 20 años del gobierno social, 28 años de gobierno socialista nos ha llevado a la situación que nos ha llevado. Pero también le digo, y si la situación era tan dramática, ¿por qué ustedes, cuando entraron en el gobierno, no, tuve, no tomaron las medidas que está tomando el gobierno de ahora? Y con respecto a lo que ha comentado Salva y Facundo, Efectivamente, la magnitud de la tragedia, la tragedia es, es descomunal y insisto en que esto requiere del esfuerzo de, de todos. Yo, cuando una persona me ofrece una mano, yo se la cojo y no le pongo condiciones. En todo caso, el que pone condiciones es el que ofrece, el que ofrece la, la mano. Me explico. Estoy hablando de rumores y de cosas que vamos oyendo. Lo que se está diciendo a la ciudadanía respecto a la situación económica de la ciudad es una cosa y lo que yo oigo en los pasillos del ayuntamiento es otra que no que no, que no me coinciden. Están hablando de una situación eh, muy delicada, crítica y luego por otro lado, pues hay que decirlo, tienen dinero para lo que quieren. Diga algún ejemplo. No sé si se Eso refiere por se ejemplo... Lo diré a los responsables en privado porque eh, los presupuestos todavía no están, se están elaborando. ¿Se refiere a los yo... coches de la policía? No, que no, se presentaron cosas, esta los semana. coches de la policía no, porque las cosas necesarias son necesarias. Me refiero a las cosas que hay dinero. Que se gasta ese dinero. Pero diga no, alguna no con, contratación. Diga algo. Contrataciones diga algo. de personas... Hombre, eh... hay el rumor ahí que se va a traer un técnico para la tercera planta para un departamento que está sobredimensionado en personal. Pues la verdad me llama mucho la atención porque no es necesario desde nuestro punto de vista. Señor Gregori. Bueno, jo desconec lo de la tercera planta, ni estic en personal ni estic en urbanisme, que suposa que és l'àrea on està de la que està parlant Ciro i no, no puc dir ni que sí ni que no. Això podria contestar Vicent Bascarell. Eh, jo contestaria, bueno, doncs pues un poc, a... anem a veure, nosaltres volem presentar pressupostos, no és es que vulguem, és es que és la nostra obligació presentar els pressupostos. I després farem totes les modificacions que calguen, sempre i qual siguin modificacions. Eh, que la fulla de ruta que ja està marcada, perquè recordem que l'Ajuntament de Gandia està intervengut, està intervengut pel Ministeri i ens ha marcat uns límits i ens ha dit Teniu que anar per ell i no podeu eixir-se'n. Dins d'aixòs límits, que poden ser llimits, eh, uns límits concrets per a una sèrie de partides, a partir d'ahir podem manejar internament algunes de les partides, però no podem eixir-me'n d'ahir. O sigui, eh, l'Ajuntament de Gandia té que enviar, té que passar el pressupost primer per la Comissió d'Hisenda corresponent, etcètera, etcètera després enviar-lo al, al, al Ministeri d'Hisenda, que el Ministeri d'Hisenda ens aprova... <laughs> en funcions, i veurem si, si, si es, continua efectiven. així o... I després al final n'hi eh, haurà que passar per el pleno i votació per el, per el propi plenari. Tot aquest procés que pot allargar-se, senyor Gregori? Pues depèn... Eh, bueno, anem a veure, nosaltres jo crec que només passen falles anem a presentar els pressupostos. Jo crec que ja n'hi ha respostes positives per les institucions que els havíem demanat ajuda per a eh, diguem, per a aquests dos milions i mig d'euros que faltarien d'ingressos, eh, crec que ja tenim respostes positives i, a més, tenim el mecanisme per a, eh, inclús legal aprovat per l'interventor per a fer eh, digam que isquen d'una manera raonable i, i anem a veure a partir d'ahir en el beneplàcit eh, de la intervenció perquè no anem a enviar un pressupost que l'interventor fiqui reparaments, eh, per almenys que siguin reparaments seriosos, si n'hi ha alguna alguna coseta, pues, bueno, pues, pot haver alguna coseta i tal, però coses serioses no van haver, ho enviarem. I el Ministeri és un Ministeri que pues, en aquests moments està en funcions, efectivament, el que puga tardar, jo espero que, que, bueno, que com tenen que ser qüestions tècniques, no qüestions polítiques, suposi que anirà prou ràpid i, bueno, i al final esp esperem que a finals de, bueno, bon, sé, a mitjans d'abril o una cosa així, no, tindre pressupostos. Eh? I bé, i I jo, -re -res responent a lo que dia eh, Alberto, anem a veure, Alberto, nosaltres no ho hem fet bé en els 28 anys en qüestions financeres. Hem fet ciutat, hem endeutat la ciutat, però hem fet ciutat. Sí, ho reconeguem. Quant aneu a reconèixer des del Partit Popular que en quatre anys vos haveu eh, endeutat aquesta ciutat, ciutat en 120 milions d'euros pujant el 21% dels impostos i no ha servit absolutament per res. Quant aneu, o segons el que deia Ciro, si tan malament estava quan ho vau replegar, perquè haveu seguit de farra, però de farra a acelerar, acelerar, fent pressupostos il·legals, dos pressupostos il·legals, en majoria absoluta no aprovar un pressupost, etcètera, etcètera. I ara veure, el eh, de la judicialització, home, no me facis riure, no me facis riure, eh? Alberto, que així el que va parlar del caso Malaya, el no sé què, el no sé quantos, paga sí, paga ja, allà, Anem a veure, vas a començar el Partit Popular i nosaltres l'únic que, que estem ficant és a disposició de la justícia coses que creguem que són, per almenys tinguen algun tipus de rellevància eh, no sé, fiscal, per a que el fiscal analitzi. I ja ni ha coses que el fiscal ha dit, vinga vostè paga sí, perquè això que, que té aquesta informació que se m'ha passat des del govern, des de logo no tinc, no tinc clar. I, bueno, I seguirem enviant coses que no ens pareguen clares, perquè des de logo, polir-se 120, o sigui, sea, encolomar a esta ciutat en 120 milions d'euros de més en 4 anys pujant els impostos un 21%, des de luego algú tindrà que donar alguna explicació. Senyor Puig. Bé, jo eh, no em sorpreneu a aquestes altures. Ja no. Em vaig sorprendre quan el Partit Popular a començar a gestionar aquesta ciutat, perquè veníem de l'oposició conjunta, cada un pel seu costat, evidentment, i eh, em vaig començar a sorprendre quan vaig veure que estaven fent el, totalment del contrari del que havien criticat el govern de PSOE i Plataforma. No? Però el que sí que ja en revela és la altaneria i l'arrogància en què parlen aquestes persones que diuen que som incapaços de fer pressupostos. Ara acaba de dir el senyor el Sr. Moratal que no sabemos gestionar, ¿no? Mire, si saber gestionar és fer el que vostès van fer realment sí que estem en les antípodes. És a dir, si saber gestionar és que un tribunal li tombi els pressupostos del 2013 per illegals, que possiblement li tombaràs del 2014 per illegals i que per extensió li tombaràs del 2015 que estaven prorrogats, si saber gestionar és no conseguir que el govern central li aprovi per tres voltes el pla d'ajust en fi, a mi no m'agrada saber gestionar així. Eh? Preferís que vostè em diga que no sé gestionar perquè no gestione com vostè, no despilfarre ni malbarate eh, com, vostè, vostè. i els seus no estan més preparats tècnicament que la gent que ens acompanya en el govern per a fer un pressupost. No siguen tan arrogants, no siguin tan xulos en les seves apreciacions. Tècnicament són tan solvents com qualsevol per fer pressupostos. Si hi ha un problema, l'únic problema és que no podem quadrar ingressos i gastos perquè vostès han tirat mà i han destrossat la hisenda eh, eh municipal. L'han destrossada. Eixa és l'única raó. Res més. No em vinga en històries. Perquè ni els Tom Jones, ni els Julio Iglesias, ni els David Guetta, ni els eh, Mare ni els Bous, ni les compres de les boleres, ni, els compres, ni les compres de solars, ni, ni, ni el tema de les discoteques, etc etc. Això no ho han fet vosaltres. Això ho han fet vostès. I vostès han esquilmat la hisenda municipal. I eixa és l'única raó que ens porta a eh, aquesta situació. Mire, estic fart ja de lliçons. Quan vostès van començar a governar pensava que hagueren sigut més congruents amb allò que criticaven el Partit Socialista i la plataforma quan governaven, no? Però va ser súper, súper decebedor. Eh, eh, quan vostès diuen el tema de la presentació de pressupostos, que vostès sap quan mos presentàvem vostès amb altres pressupostos? En la mateixa comissió, sense possibilitat de presentar cap tipus d'esmena. En dos, a dos dies vistes del plenari. Convoquen el plenari el dia de la vaga general. Però una falta de respecte absolut. Vostè sap quan convocàvem vostres comissions? L'ho puc dir, l'ho puc dir. Mentre que nosaltres convocàvem comissions de cultura cada 15 dies, vostès van estar 9 mesos sense convocar la Comissió de Benestar Social, per exemple, 9 mesos, o la d'administració i modernització. Quines lliçons tenen que donar-nos vostès a vosaltres? Per l'amor de Déu. Vostès poden criticar coses mal fetes, però avui per avui estan ben lluny de poder dir qualsevol cosa que estigui relacionat amb una mínima càrrega ètica en la gestió d'esta ciutat. Estan totalment inhabilitats, totalment inhabilitats per a donar cap tipus de lliçó de com gestionar aquesta ciutat. I molt menys a l'hora de convocar comissions. Quan vulga, s'han convocat més comissions de benestar social, per exemple, en el que portem de legislatura i apenes portem 8 milers que en 4 anys de gestió del seu, del seu partit. Per favor, lliçons les mínimes, en aquestes qüestions almenys. A, aparte de no ser cierto, la verdad es que uno lamenta, eh, eh, y los que somos más jóvenes, eh, ver cómo algunos eh, en política se dedican al insulto y simbolizan el revanchismo, esa política gris y oscura que están simbolizando el Partido Socialista y, y Mes Gandía, Yo personalmente, cuando entré en política, eh, me fijaba mucho en la, la imagen política de José Miquel Moya y uno echa en falta en el blog eh, ese, ese blog crítico con el Partido Socialista que parece que ha olvidado los 28 años. Que, que, que hubo de gobiernos socialistas y parece que solo tiene una dedicación exclusiva y, y obsesiva con los gobiernos del Partido Popular. Por lo tanto, yo le diría al señor Facun Puch que, que no se altere tanto, que, que recuerde esos tiempos que, en los que compartía escaño este con el señor José Miquel Moya, que fueron un tiempo de oposición responsable y que apliquen toda esa coherencia a los tiempos de ahora y sean consecuentes con lo que decían antes y lo que están diciendo ahora. Yo quisiera resaltar que, y creo que lo hemos dicho un millón de veces, pero lo vamos Vamos a decir una vez más, y esto la ciudadanía lo sabe, las cuentas eh, signadas y revisadas por el interventor municipal, así lo señala, el Partido Popular no suscribió ningún crédito nuevo con el Ayuntamiento de Gandía, con ninguna entidad bancaria. Nosotros redujimos el personal de confianza a la mitad, ahora se ha duplicado, hay una... Hay una demanda de comisiones obreras que así lo indica, ya saldrá más adelante a la luz. Eh, bajamos las contratas de jardinería, de Saforbici, de limpieza, del Urbanet, redujimos los alquileres, el gasto corriente se redujo. Es decir, el Partido Popular aplicó una política eh, de reducción de gastos y de reajustes. ¿Y qué? Que a lo mejor ¿Y, y, no... ¿Y cómo se explica ese incremento de deuda tan importante? Efectivamente, por eso digo que han comenzado mintiendo y no diciendo <laughs> la verdad, porque el Partido Popular recibió unos 300 millones de euros de deuda y solo el 8% de la deuda que ahora. Bye. Eh, dispone el ayuntamiento de Gandía es consecuencia del Partido Popular. De ese 8%, respondemos, solicitamos disculpas y no pudimos, quizás, o no supimos en ese momento hacer frente a todos los retos que suponía heredar eh, una deuda de 300 millones de euros de deuda, además de un ayuntamiento totalmente desbocado en gastos en todo tipo de contratas. Ellos, desde luego, han heredado un ayuntamiento donde la reducción de gastos ya iba por un camino muchísimo más plausible. Pero con presupuestos ilegales o prorrogados, es Yo decir, solo el no, no digas eso, por favor. Eso es mentira. No, eso es mentira. ¿sabes? Eso es mentira, ¿Sí? ¿Sí? Sí. ¿Sí? No, La verdad es que la legislatura pasada, solo el presupuesto de 2012 fue aprobado correctamente, digamos. El de 2013, como ha dicho el señor sí. puche fue declarado ilegal. El de 2014 están los juzgados. Y el de 2015, prorrogado también es sintomático. Vamos a ver y se lo explico muy sencillamente porque lo hemos explicado muchísimas veces y si no se alteran el señor Gregory y el señor es que Paco Puch. Yo, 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 yo explico. siempre hablar al señor, señor, ah, señor Moratal. Yo, yo también no me altero, me altero en vosotros, señor Vallés. Es que no sé <laughs> cómo <laughs> es, caramba. Pasa el favor. Señor Moratal, siempre hablar al señor Moratal, por favor. Bueno, yo sí puedo y, <laughs> disculpe, y los que nos están viendo en casa. No, disculpe, señor Moratal. Eh, Soy Moratal. Vale. ¿Puedo ya Salva, señorín, No, Bueno, si puedo mateixa. continuar ya, que los del Partido Socialista y del Blog a veces les molesta que los del Partido Popular demos nuestra opinión. Y a la pregunta que me haces, Marina, uh -huh. eh, decírtelo. Muy claramente y que lo sepan los ciudadanos porque nosotros lo hemos explicado un millón de veces. Nosotros nos encontramos en una tesitura de que no podíamos hacer frente, como dice hace un rato Salvador Gori, y creo que es la dificultad que ellos están encontrando, a vencimientos de deuda bancaria por importe de 22 millones de euros de deuda para cada año vencido. Con lo cual era una auténtica barbaridad, y en ese momento no podíamos tirar hacia adelante presupuestos de la ciudad eh, porque no podíamos cuadrarlo de ninguna manera. ¿Cuál es la opción que, que tomamos? Pues no incluir como medida de presión para la renovación de la deuda bancaria, y seguramente eh, con ello ha habido ayuda para que ahora se pueda refinanciar toda la deuda bancaria. No consignamos en los presupuestos eh, las partidas que irían destinadas a, a pagar la deuda bancaria. Que de eso tenemos que responder, que de eso tenemos que solicitar disculpas, que eso no fue un procedimiento correcto y ajustado al derecho administrativo. Perfecto, nosotros asumimos nuestra responsabilidad, eh, pero lo que sí que tuvimos claro desde el primer momento es que preferíamos tirar adelante con presupuestos que primaran a las personas frente a los bancos. Quizás a otros se les llena mucho la boca en campaña decir que primero las personas, que hay que rescatar a las personas, que los bancos son malos, malísimos, pero cuando llega la hora de la verdad se bajan los pantalones debajo de la entidad bancaria, pagan primero a los bancos y después si sobra algo pagan las ayudas de bienestar social, de educación, pues etcétera, Blancos etcétera. Que pagarles, con lo cual, que con no. lo cual yo sí, creo claro, que hay una diferencia notable en claro. cuanto a la ética de uno de lo que dice llevarlo a la práctica. Nosotros lo que dijimos lo llevamos a la práctica, podremos ser responsables o no en, en medida alguna, pero desde luego muy satisfechos con la gestión que realizamos durante los cuatro años de la legislatura anterior. Si ha habido algún error administrativo nos disculpamos por ello, pero no le damos mayor importancia. Desde luego algunos viven en el recuerdo permanente de estos últimos cuatro años. Sí, Palmer, por cierto, el gobierno ha pasado un poco por alto sus advertencias, yo les volvería a preguntar, no, no, pero no, no, ¿ha no dejado usted verdad. caer que según qué cosas no le están gustando? No voy a entrar, no voy a entrar ahí en ese tema. Yo Alberto ha asistido desde luego a esos cursos de oratoria. Una, una de las premisas, una de las premisas es que cuanto más tiempo consumas menos se pueden meter contigo. Yo, yo soy el que, menos, el que menos habla y si me dejáis voy a sí, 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 dejamos, ¿qué quiero hacer un poco hacer reflexiones en, en voz mío? alta. Reflexiones en voz alta. El dejar de pagar a los bancos no hay que olvidarse que el banco ha prestado un dinero para las personas. Y entonces hay que pagar a los bancos. El no hacerlo creo que es ilegal. Un banco no hace un, desa un desahucio por, por fastidiar. El banco ha dejado un dinero y el banco es una empresa y tiene que recuperar ese dinero. El dejar de pagar de pagar a los bancos. De los desahucios yo quizá lo dejaría aparte. Señor es, Palmer, sí, sí, porque no, decirte, quizá pero, no es el mejor ejemplo. No, no, es un ejemplo, pero el, el banco ha dejado un dinero a Eso las personas. Sí, ha dejado un dinero y se tiene que devolver. Que, que el banco no deja dinero para fiestas, deja dinero a las personas y luego con ese dinero hacen fiestas o hacen otra cosa. Uh -huh. Pero Ese dinero hay que devolverlo porque ese dinero también, también tiene también tiene su propietario. A mí me preocupa, me preocupa que con una mayoría absoluta, única vez que ha pasado en la historia y único ejemplo que he visto yo en toda la hemeroteca que he revisado, que no se hayan podido aprobar unos presupuestos con mayoría absoluta. Eso es muy grave, ¿eh? eso y lo quiero dejar como una reflexión, yo no voy a decir si son incompetentes más competentes o menos, pero es la primera vez que yo en los años que llevo que con una mayoría absoluta un gobierno no haya podido aprobar unos presupuestos entre otras cosas por ilegales. Ciudadanos es un partido optimista, es un partido que mira hacia adelante, No tiene, es verdad que no tiene pasado, tampoco lo tenemos en este ayuntamiento, pero como partido optimista lo que vemos en un problema es una, una oportunidad. El dramatismo económico en el que se encuentran las arcas municipales en este momento es histórico. Señor Moratal decía que no se ha pagado préstamo, se ha reducido personal, se ha reducido todo y se ha aumentado la deuda en ciento y pico millones de euros. No cuadra, la verdad, a mí no, no me cuadra. Por otro lado, la oportunidad histórica es, también la tiene la ciudad. A un problema histórico, una oportunidad histórica. Creo que debemos hacer un esfuerzo todos para sacar estos presupuestos por unanimidad. La ciudadanía lo está esperando. Uy, y nosotros debemos dar un ejemplo de responsabilidad, asumiendo los errores. Es un poco egoísta, nosotros no hemos estado, no podemos hablar de que lo hemos hecho mal, pero asumamos los errores de los que hemos estado en, con, o han estado en el ayuntamiento, de la situación económica, que no ha llegado aquí por casualidad. Asumamos todos los errores y pongámonos todos a solucionar estos problemas. Intentemos sacar estos presupuestos por unanimidad porque creo que sería dar un. Es una forma de, de recuperar prestigio político delante de la ciudadanía porque la verdad, la verdad es que la situación requiere de todas las manos, de todos los esfuerzos y sobre todo de toda la generosidad de los que en estos momentos tenemos esta responsabilidad. Yo, los presupuestos, sé que serán unos presupuestos ajustados, sé que serán los presupuestos rigurosos y nosotros cuando los veamos, pues haré las los matices y salvedades o las enmiendas, como se llama eso, que nos consideremos oportunas. Y me gustaría que hiciéramos todos los partidos políticos olvidándonos del pasado el esfuerzo para sacar esto adelante, porque la situación es dramáticamente histórica. Ra, eh, eh, dramáticamente. ¿Exigiría de antemano algún aspecto, algo en concreto para esos presupuestos? Mm, yo, cuando estoy en política, no me atrevo a exigir, me atrevo a, a pedir. Yo pues pediría pedir. y negociaría y hablaríamos y nos sentaremos y si la reunión en vez de durar dos horas dura cuatro, no, no me importa. Lo importante es que salga con el máximo de los consensos. Yo no voy a exigir eh, nada si no esto, no lo otro, porque no es... no se hacen las cosas así en política. Bueno, última ronda ya de intervenciones, porque estamos alcanzando... Bueno, pues muy mo, rápido. 22 milions d'un crèdit que veu demanat, Alberto, un crèdit que veu demanat per a fer el segon contador zero. Crèdit ICO. Sí que veu fet crèdits. Contador. Que, però és un, és un diners, que que to... Pero son diners que n'hi que tornar. Però són diners que ha que tornar, Alberto, sí o no. I la veu demanat a ICO, sí o no. 22 milions. 78 milions de deute no financer, és a dir, pagó eh, proveedores que després de deixar dos comptadors a zero, haveu deixat 78 milions més. No haveu demanat crèdit als bancs, vos ha finançat tots els proveedors d'esta ciutat que els haveu deixat penjats. Segon, reequilibris de pàrquings no pagats, 8 milions d'euros, 15 milions d'interessos no satisfets, ja portem 123 milions d'euros. 123. Tu dius d'ètica? Ètica que tu, el, el, el teu anterior alcalde, reuneix els banqueros i els amenacen tancar-los a la presó? i ara han tingut que vindre nosaltres a negociar i ens han llevat 15 milions d'euros d'interessos no eh, pagats, no pagats. Tu parles d'ètica. Però bueno, a banda d'això, no dona igual. Jo vull que replegar el guant i jo crec que al final esta ciutat es mereix tindre uns pressupostos realistes, no ficticis, i que aquesta ciutat tira que tinga un horitzó d'esperança financera i econòmica per a aquesta ciutat, i jo replegue tots els guants. Però quan jo replego un guant, que no me diguin incapaç justament el que menys te, pot parlar el, el que menys pot parlar d'incapacitats. Jo replegue tots els guants i a més, el pacte no és un objectiu, és una ferramenta per alcançar un objectiu que siguen els pressupostos lo més sensats i responsables per a aquesta ciutat, Alberto. Lo més sensat. Jo em m'agradaria que estiguem a la línia, però tenim eh, uns límits, que és el pla d'ajust que torna a repetir, Gandia està intervenguda pel per el Ministeri d'Hisenda. Tenim aquest límit. per tant, dins d'eixe límit, manegem-nos per on vulguem. Però aquest límit significa que aquestes càrregues financeres, que efectivament és 22 milions, l'any que ve, en el, en el, en el pla d'ajust, n'hi ha 16,7 milions d'euros de superàvit. Per a què? Els dos primers anys saps per què? Alberto, per a pagar tot el deute no financer, per a pagar els proveïdors, i els dos següents anys per a començar a amortitzar el deute. Però, i, és l'única manera, superàvits, perquè fins ara no és que n'hi havia pressupostos equilibrats, eren pressupostos en dèficits contínuament, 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 hasta que ha dit el misteri, hasta aquí hemos llegado. La fiesta en Gandia s'ha terminat, la farra en Gandia s'ha terminat i ja està bé. I per això tenim que presentar pressupostos sensats, irresponsables, no irresponsables seguidets, i responsables, les dues coses. Senyor Puig. Jo tenia un company eh, que era de Gandia, eh, Joan Moncho, que treballaven junts al TEA, i quan estaven al descans tot el timbre del, del xoc, i feia el timbre és com la classe obrera, ni oblida ni perdona. Doncs pues igual es pot aplicar als bancs. Els bancs ni obliden ni perdonen. I el senyor eh, Moratal, que moreixi d'extrema esquerra de colp i repent, ell i els seus companys que es rebel·len a pagar els bancs i tot això, resulta que l'únic que han fet és fer el forat més gran. Perquè els bancs ni mos han oblidat ni mos han perdonat i el deute bancari s'ha de tornar. S'ha de tornar perquè si no començaran a embargar, com ja s'ha embargat algun bé municipal, per no tornar els diners que s'havien prestat. Però el senyor Monetal, això, ara vol anar d'esquerranisme absolut, de, eh, en fi, no sé, l'únic que li falta millor possiblement és l'estètica, no? però, però a banda d'això, va eh, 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 donar la impressió que ells, eh, el tema dels bancs, no volen morir. Eh, eh, jo m'alteré, senyor, davant dels tons grisos, perquè cada cadascú s'hauria de mirar allò dels tons grisos i possiblement a millor... Eh, bé, no vull continuar per aquí, però els tons grisos que us s'hauria de mirar. Eh, jo em revele quan vostè diu que han limitat i van reduir la quantitat de, eh, de persones enxufades. No? Eh, 200 que, que n'hi eh? 200 que, que n'hi havia a càrrec d'IPG. 200. I que vostè tinga, sí, la barra, per no dir una altra cosa més dura, la barra de dir que vam reduir els, eh, els assessors en país d'una duresa i d'una irresponsabilitat absoluta. Vostè fa el favor de reconèixer d'una volta per totes la quantitat d'enxufats que tenien a càrrec de l'empresa pública, en nòmina. I així podrem començar a parlar. Jo soc, vostè dirà que jo soc un enxufat, jo soc un enxufat però ho reconec, i sempre ho he reconegut, soc un enxufat i ho reconec. I vaig en la cara ben alta, perquè forme part dels pressupostos municipals i el meu nom està en la relació de llocs de treball de l'Ajuntament. I al que li agrada, i el que no li agrada, ho sent molt, però vostès van emmaranyar, emmascarar, amagar 200 persones amb el mamarant del sou públic damunt ara presumint que havien reduït senyor, Mar senyor Moratal, jo entenc que la seva postura és difícil, però fas el favor de ser molt més honest. Eh? Vaig acabant, senyor Puig. Mira, doncs pues això, pues doncs fas el favor de ser molt més honest i així possiblement alguns, evitant els tos grisos d'uns altres, intentarem no alterar-nos més del compte. Moratal. Gràcies. Menuda oportunidad perdida de unos y de otros. La verdad es que sobre eso último que acaba de decir el señor Facumpus, no es que lo diga yo, lo están diciendo los sindicatos y me parece que están entablando pleitos precisamente por esa misma cuestión, porque ustedes han doblado el personal de confianza y sus retribuciones al doble de lo que había en la legislatura pasada. Pero por mirar al retrovisor, podemos mirar a quienes han causado el problema en el Ayuntamiento de Gandía, los 300 millones de euros de deuda, los casi 70 millones de canon anticipado del agua que se gastaron en facturitas varias, los 63 millones de euros de deuda a proveedores y ahí sale todo el monto de deuda que ahora tienen que pagar eh, los ciudadanos de Gandía, a final de cuentas. Yo lo que quiero y lo que vuelvo a plantear, porque queremos eh, realizar otro tipo de oposición, la oposición constructiva que ellos no supieron hacer, eh, lo primero, dejar de mirar por el retrovisor. Si permanentemente van a estar eh, observando... Eh, con lupa la legislatura del Partido Popular para intentar sacar el mínimo detalle y con esa prerrogativa no llegar a acuerdos en la presente legislatura me parece que es una oportunidad perdida. PSOE y MES Gandía no suman mayoría absoluta, suman solo 12 concejales y necesitan del Partido Popular y de Ciudadanos para sacar adelante los presupuestos. La situación, además, requiere de que entre todos lleguemos a un gran pacto de ciudad. Nosotros volvemos a solicitar que se haga ese gran pacto de ciudad y, por nuestra parte, los únicos condicionantes, y lo vuelvo a repetir, es que no se suman los impuestos y que, además, el poco dinero que pueda haber disponible se pueda destinar a la creación de empleo, que creo que es lo que más importa a los ciudadanos de Gandia. Es el momento de tener altura de miras, de llegar a grandes acuerdos y en esa política de construcción en positivo, seamos oposición o seamos gobierno, van a encontrar al Partido Popular. Yo le pido al gobierno, que ya que no me van a invitar a café ahora cuando salga, que me inviten a convencerme de que los presupuestos hay que, hay que aprobarlos estando, estando en, la, en la oposición. Quería hacer una, una, un apunte. Insisto, yo, Alberto, ahora hay que pagar, pero hace cuatro años también había que pagar. Y tú me dirás, ya hace ocho también, y te diré que también, pero cada vez que pasan cuatro años hay que pagar más. Que la vez anterior. Creo, por lo que también oigo por los pasillos, que va a ser la primera legislatura de la democracia en la historia de Gandía, quitando la de la, de la UCD de Juan Román, que allí eran, tenían otras ilusiones y otros problemas, quitando eso, va a ser, creo, la primera legislatura que el gobierno este, cuando termine, y en eso eh, apoyaremos siempre, deba menos dinero de que cuando entró. Creo que va a ser la primera, porque siempre ha ido un poquito más, un poquito más o un mucho más o, o un mucho más. Eh, y luego un, un simple apunte para que también como una reflexión en voz alta eh, respecto a los bancos. Los bancos tienen una cosa que no tenemos el resto de los mortales, que es tiempo y dinero. Y con eso se puede hablar y se puede negociar y se pueden hacer prórrogas, tal claro, porque los bancos tienen tiempo y dinero que el resto de los mortales no no tenemos. El pacto de, de ciudad que propones, yo estaría encantado. también tenemos otra oportunidad histórica de que estos presupuestos, los más complicados de la historia de, de Gandía, salgan por unanimidad. Eso, vamos, para Ciudadanos sería todo, todo un... Una satisfacció. Bueno, pues, eh, moltíssimes gracias a als cuatro per acompanyar-nos. Tornem la setmana que ve així en adeu.